Què tal, amics? Estem en un altre lloc emblemàtic, tot i que ara amb això de la Covid suposo que és per això, no raja aigua. Aquí és la plaça dels Peixos, podem veure aquell lloc emblemàtic de Salt. I aquí me serveix perfectament per saludar de forma molt efusiva a tots els rectors i capellans de santuaris. Els vull enviar una forta encaixada, una forta versada, perquè gràcies a ells es pot mantenir viu el culte a la Mare de Déu i també a mantenir viva totes aquestes tradicions que hi ha a l'entorn dels santuaris, tradicions i devocions. Una forta salutació a tots els rectors de santuaris, també als capellans de parròquies que tenen imatges de la Mare de Déu, i a tota la gent relacionada amb la devoció de la Mare de Déu, des de les confraries, les majorals, tota la gent que se n'encarrega de mantenir viva la devoció a les imatges de la Mare de Déu de totes les capelles, santuaris, parròquies, etc. 365 dies en Maria, espero que els Reis us el portin. Que vagi molt bé i salutacions des de Salt, a la plaça dels Peixos.